Soc en Jaume i us ensenyaré com utilitzar el Google Maps. Google Maps et dona instruccions pas a pas per anar a un lloc. Pots fer-ho amb telèfon mòbil, tauleta o ordinador. Ara ho farem amb el telèfon mòbil. Busca l'aplicació Google Maps i obre-la. El buscador introdueix la direcció on vols anar i selecciona. Selecciona com arribar o com llegar, si ho tens configurat en castellà. Tria el mitjà de transport, amb cotxe, transport públic, caminant, en bicicleta o avió. Tria el punt de partida, la ubicació on et trobes ara mateix o una adreça. De color blau et sortirà la ruta recomanable. I pressionar iniciar. Per aturar o cancel·lar la navegació, ves a la part inferior esquerra i pressiona cerrar a la creu. Surgències. Si vols que la veu de l'aplicació et doni les direccions, activa el so. Per veure el mapa des del teu punt de vista, pressiona la brúixola. Com llegar? Obté una llista d'instruccions pas a pas sobre com arribar.